Sí, nosaltres, senyor Domènech, aquesta moció li votarem en contra, com ja devia suposar, no?, el sentit del nostre vot, perquè nosaltres recolzem clarament aquestes conclusions que ha emès la Comissió d'Estudi pel Procés Constituent. A més, considerem que és una fita més dins d'aquest pas que hem de fer cap a la construcció de la República Catalana i que, a més, dona compliment a un mandat democràtic del 27 de setembre, ara tot just farà un any, del 2015. A més, s'ha vist en repetides ocasions que no hi ha cap marge d'acció amb l'estat espanyol en el marc constitucional i legal que preveu l'estat espanyol per exercir el dret a decidir que ha manifestat una part important de la població catalana i, per tant, l'única solució viable és iniciar un procés de desconnexió i un inici d'un procés constituent propi que serà legal, vinculant, participatiu, de base ciutadana, que convidem, evidentment, a totes les forces polítiques a afegir-s'hi, perquè creiem que aquesta és la solució. D'altra banda, quan vostè parla de la legalitat, es refereix única i exclusivament a la legalitat espanyola i nosaltres ens referim a la legalitat que prové del Parlament català, també en base a un mandat democràtic. I en aquest procés constituent precisament el que farem és això, és a dir, seguir aquesta legalitat que volem construir, que volem acordar, que volem dotar-nos la majoria que surti democràticament. Per tant, aquesta legalitat sortirà votant. Allò que vostès aquí a Catalunya no ens deixen fer i que en canvi sembla que els agrada tant de fer a l'estat espanyol que fins i tot són a prop d'unes terceres eleccions, perquè no han aconseguit els suports necessaris, nosaltres ho farem aquí a Catalunya. Clar, vostès, esgrimint l'excusa de la legalitat i l'estat de dret, volen impedir que se sàpiga si a Catalunya hi ha o no hi ha una majoria que vol la independència. I estan obsessionats en recórrer-ho tot al Tribunal Constitucional, és a dir, en judicialitzar un debat que és polític. És polític, no és una qüestió de legalitat, en cap cas. Perquè si finalment arribéssim a votar, que ho farem, si finalment arribem a votar i una majoria àmplia diguéssim que volem la independència, vostès negarien aquesta realitat. O sigui, vostès aquesta voluntat manifestada a les urnes, al·legant tan sols això, que no se podia ni sotmetre a votació, seria suficient per negar aquesta realitat. De veritat, vostès creuen que això se sosté d'alguna manera? Jo crec que això no se sosté de cap de les maneres. Al contrari, jo crec que no hi ha cap país europeu de tradició democràtica sòlida que no els hi fes pujar els colors si permetessin una cosa com aquesta, perquè això sí que realment és un estat autoritari i dictatorial. Per tant, nosaltres el que ens agradaria comunicar al Parlament i a la presidenta del Parlament és que el consistori reusenc està al costat d'aquesta majoria parlamentària i que està a favor d'aquestes conclusions que ha emès la Comissió d'Estudi del Procés Constituent. Perquè des del món municipal recolzem, com dèiem en aquella primera part en què parlàvem dels rètols, estem pel procés d'independència del nostre país.